Celebraré la teva mort amb un crit d'alegria. Cantaré com damunt el cos d'una dona estimada. Celebraré la teva mort com el naixement de la meva pàtria. Des del lloc de la terra on es trobin, els meus ossos hauran de cantar la joia de la teva mort, molt més que cruel, florits en flames impensades. La meva pols cantarà per mi, si és que jo no puc cantar aleshores l'ocasió febril de la teva mort. Tu que has de ser el més mort en morir-te, en deixar de signar els decrets, les sentències de mort, en deixar de manar els registres i els greuges antics. La llibertat pujarà a les finestres diürnes i el sol arribarà als tenebrosos racons dels exilis llunyans.